Ajuntament de Banyoles i el sindicat UGT han signat un conveni de col·laboració per detectar els treballadors que tenen problemàtiques derivades d'incidències laborals. Es tracta d'una mesura de prevenció i d'actuació en casos de problemes a les empreses que poden repercutir negativament als treballadors, com reduccions de jornada o acomiadaments, i que generin risc d'exclusió social. L'objectiu, en última instància, és procurar la inserció laboral. L'alcalde de Banyoles, Miquel Noguer, ha explicat que des del consistori s'aportaran les accions i programes ocupacionals que disposi el consistori en relació a la reinserció laboral i assessorament per a aquests col·lectius. L'oferiment de l'Ajuntament no ha de ser altre que la de que es puguin inscriure a les diferents accions i programes que es puguin gestionar des de l'àrea de promoció econòmica, amb un objectiu clar de reinserció en el món laboral en un futur, si és que això és possible. I també alhora poder tenir en compte a nivell social què se'n pot derivar d'aquesta emergència. És a dir, allò d'estar alerta, allò de la prevenció, no? El de Banyoles és el tercer conveni en un any i mig que signa el sindicat després de fer-ho amb l'Ajuntament de Girona i el Consell Comarcal de la Garrotxa. A les comarques gironines, entre un 20% i un 25% dels treballadors estan en una situació laboral precària. I és que tot i que l'atur hagi baixat en els últims mesos i que Banyoles estigui pels vols del 8% per sota de la mitjana de la demarcació, no és símptoma de bonança. De fet, segons ha explicat el secretari general de la UGT a les comarques gironina, Xavier Casas, hi ha una nova classe social, els treballadors pobres, que sumen a la llista de persones ocupades però que no guanyen el suficient per viure. De fet, tot i que s'han reduït les xifres d'atur, es mantenen els nivells de cotització. Aquests treballadors pobres, impossible arribar a final de mes, amb 500, 600, 700, 800 euros al mes, evidentment amb això ja que tothom tregui les seves pròpies conclusions de com es pot arribar a final de mes, així computen en aquestes dades d'atur com persones ocupades. Evidentment, això falseja la realitat i per això la vigència i la utilitat total d'aquest conveni que estem signant, perquè la situació continua difícil, molt difícil, per molts conciutadans nostres. Entre els sectors en els que més es detecta casos d'aquest tipus és en les empreses d'externalització de serveis públics i del sector carni, tot i que el secretari general de la UGT a comarques de Girona ha explicat que també atenen a petites i mitjanes empreses, així com a autònoms.